Aquest Inglés Day consisteix en activitats en anglès que es fan pels nens de 6è de les escoles de Viladecans. Participen totes les escoles públiques i alguna concertada. Hi ha dos circuits amb 11 activitats cadascuna i els nens van passant per les proves com si fos una gincana. First of each line stands up. Hem ajudat amb els professors de diverses escoles i els del nostre institut a preparar les activitats. Tenien que fer dos grups i dues fileres i el primer tenia que agafar una carta amb una hora i dir-lo al de darrere i el del final tenia que anar i posar l'hora. És una activitat que té en primer lloc el valor de la cooperació entre els centres, no només els centres d'ensenyament primari, sinó també els voluntaris de l'Institut de Secundària que estan venint també a col·laborar amb els professors, amb els mestres, per tal de desenvolupar aquesta activitat. Avui hem fet diferents activitats en anglès que anàvem o de córrer o de parlar en anglès o dir verb franglès. A mi la que més m'ha agradat ha sigut la banana. Que era de que anàvem comptant i quan arribem al 5, al 10 o al 15 hem de dir banana. També hem fet lo de banana game, però en comptes de dir banana quan comptes fins a 5, tenien que dir un objecte, un color o un número. Et deien un tema i tindries que córrer fins a la pissarra per apuntar una paraula i després les comptaven per saber quants punts tenies. I like the English day.